Això és bastant guai, perquè és una foto que li tinc molt de carinyo al meu pare, però que al fondo tampoc és gaire guai, aquesta barana cutre. Això, si no recordo malament, és el Deusto. I no sé, volia fer-li algo guai i li vaig fer aquest quadre d'un tio que vaig conèixer del Raval, el Bagan, el Bangan, això. I res, i és el mateix quadre, però amb una vespa que jo crec que li queda més com una barana mig oxidada. Això és una edició col·leccionista que va treure la Sony. A més, és com que el cel t'ha enviat, que és una mica la història, no? Cada cop i volta la Núria va arribar i és guai. Que vam estar molt guai. Què és el primer que et ve al cap a tu, Núria, quan ves el teu vestit? Que la vaig encertar. Estava molt guapa, sobretot la capa. Quin moment de la boda és el primer que et ve al cap? L'entrada en el restaurant. Un moment xulo. Ah, sí? El grup era La vida bohème i la cançó era... La vida mejor. La vida mejor. La meva germana gran s'havia sumat a la taula. I jo, què fas tu aquí? I dos, seu-me, sisplau, la gent, perquè el Ram va anar en aquesta taula. Ho vaig passar molt malament aquí, en plan, va, és que no entregaré el Ram. Àlex. Oye, que estan mirant les fotos de la boda. Luego, cara, luego te llamo. Cara. Hemos visto algunas tuyas, qué telita, ¿eh? Sí. Això estava a les Cavallerizas i el meu pare el vaig enterrar on està la meva mare, a un poble d'Albacete, que es diu Casas Ibáñez. I la casa dels avis no tenien claus ni hi havia ningú. I vam saltar, era una casa molt gran, vam obrir i vaig rescatar aquestes dues raquetes, però si no ho sé, és mort allà, eh? És un moble que tenien els meus pares a casa, amb una restauradora vam fer el moble de vinils. Ah, això és l'església. Sí. Que no ens hem de... Vinga, tots! Que por, vull dir, no la... està gravant, està... Ja va arribar superaviat, eh? Home, és que jo volia arribar puntual, però no m'ho parà. Ai, que bona aquesta. Aquí, vaig començar a trencar. A més que jo no veig de lluny i de cop i volta veig com una taca blanca de fons i dic, por, no. Deu ser ella. Deu ser ella, però impressiona molt. Sí, per col·locar, sí. Oh, que bé! Estàs així? Sí, que portes allò. Superbé, canta superbé. Veus com fas Conseguido, mira? Sí, quina cara, més xula. No, prova superada no, és Conseguido. És en plan, és mia. Aquí ja, mira si plovia. Avui farem... No, vermutet. Les finalers, per favor. Home, vermutet dels finalers. Perquè ens agrada molt. I paella. Que també m'agrada. No, ara fa banda. Paella, paella. Què tal? Sí, perquè t'he tret el... Com vols que seguim? Com vulgueu. No, sí. Que ells les vegin millor que nosaltres. Sí, no, que estiguin al millor lloc ells. Sí. Sí, potser seria natural.